El de Sant Jordi és sempre un dia molt especial per a Premià de Dalt. El poble es divideix en dos grans centres neuràlgics, la plaça del Centre Cultural Sant Jaume i el barri de Santa Anna. En les dues localitzacions s'hi van col·locar les típiques paradetes de roses i llibres que donen color a aquesta diada. A les paradetes del Centre Cultural Sant Jaume hi van poder veure diferents entitats de tot tipus. Fins i tot n'hi ha que aprofitaven per recaptar diners pel viatge de final de curs. Els nens de sisè, tant de l'escola Santa Anna com de l'escola Maria Manent, van muntar paradeta per treure diners. Som de l'escola Maria Manent i estem recaurant diners per les colònies de sisè. Anirem a Cala-Montjoy, a Roses. Estem aquí recaudant diners, tenim llibres, roses, punt de llibre i tenim moltes coses més per poder anar de viatge i pagar el menys diners possible. Hem fet estampació de bolses, hem fet sabons, també hem fet collars, hem fet moltes coses. Per anar a PortAventura quan acabi el curs i fem paradetes aquí i a la Sisa. L'Ajuntament també va col·locar el ja tradicional plató de ràdio i televisió del Centre Cultural Sant Jaume. Petits i grans van anar passant pel micròfon de Premià de Dalt Ràdio i de Premià de Dalt Mèdia. Suposo que el fet que sigui en cap de setmana o que sigui en diumenge, el fet que ahir dissabte ja es va viure i es va començar a respirar aquest ambient, no? Sí, la veritat que sí que dona peu quan és diumenge que hi hagi molt més ambient i sobretot si ens fixem aquí en Premià de Dalt. Hem tingut més sol·licituds d'entitats que no altres anys, quan és entre setmana, perquè òbviament tothom treballa i l'ambient no és el mateix. Per tant, molt bé, el dia ens acompanya i per tant, res, a disfrutar de la diada. Perquè a vegades la gent ens tira, i està bé, ens tirem per les novetats, però oblidem una mica que hi ha tresors de la literatura catalana i universal que dius, això és antic. Escolta, hi ha llibres antics perquè tenen 40 o 50, 80, 100 anys, que són autèntiques meravelles i la gent es tira molt per les novetats. Bueno, hi ha molta vidilla i està bullint la cultura. Avui és un dia perquè la cultura bulli. De fet, hauria de ser cada dia, però de moment, com a mínim avui, el pati de Sant Jaume i el torrent Santa Anna bullen de cultura. Les parades del barri Santa Anna es repartien per tot el torrent Santa Anna. També hi havia diferents entitats que muntaven el seu estand. A banda d'això, el carrer es va omplir de color amb les roses i els llibres.